Els prop de 200 alumnes de l'Escola Municipal de Música de Balaguer han estat aquest divendres els protagonistes del concert de primavera, el concert de final de curs que han celebrat al Teatre Municipal. El concert ha ofert un repertori d'obres corals i instrumentals interpretades per les orquestres de vent i corda i tots els conjunts corals, i la meitat de les interpretacions han estat sardanes, en motiu de la celebració a la ciutat de la capitalitat de la sardana. Pel mateix motiu, també la cançó final del concert d'enguany ha estat una sardana, interpretada de forma conjunta per tots els alumnes, tant els conjunts corals com els instrumentals. Cada any el centre acaba el concert amb una peça especial i aquest any ha estat la sardana Balaguer Ciutat Comtal, amb un arranjament específic per aquest dia que ha fet el professor de l'escola, Miguel Castro, professor de clarinet, però també compositor. És un concert que bàsicament l'estructurem amb els conjunts instrumentals i conjunts corals, i aquest any hem volgut donar una connotació especial pel tema de la capitalitat de la sardana de Balaguer, aportant una part del repertori sardanístic en la vessant més coral i en la vessant instrumental dins de les possibilitats que ens donen els instruments que impartim aquí al centre. No tenim instruments de cobla, de moment, però sí que podem adaptar-los a la banda o a l'orquestra i tot això. Hem acabat amb un cant comú de tots els alumnes de l'escola, que era Balaguer Ciutat Comtal, molt potent, molt sentit, i que penso que a la gent li ha agradat molt, atès que ens han fet repetir una part de la peça. Estem molt contents, molt agraïts de l'assistència de tothom. Jo personalment, com a director de l'escola, estic molt agraït als professors, al claustre de professors, tant els que avui han pogut venir com els que no, per l'esforç de tot el curs, i una mica es pot veure amb els resultats que es fan palesos a les audicions aquestes, als concerts aquests. D'altra banda, la setmana que ve podrem sentir audicions ja una mica en format més petit, format individual d'instruments i bàsicament això, i petits conjunts de cambra. Esteu tots convidats a venir, seran les audicions a partir del dimarts i fins al dilluns de la setmana següent. Precisament el professor Castro també intervindrà dissabte a Balaguer en la nit de la cultura, on presentarà una sardana que ha escrit en homenatge a David Esterri, conegut artísticament com l'Opar del Roquer, una sardana per a guitarra.